que sabem que no es faci una tarda de divendres hasta aquí una presentació d'un acte. Bé, a mi m'ha tocat la part de la presentació petita del principi i després doncs, els camarades ens faran una explicació sobre les seves experiències vivencials al partit i també sobre aquests 40 anys d'història del PCC. Avui recordant, he trucat un parell de camarades perquè m'expliquessin una mica què recordaven, no?, de l'època del PCC. Ja l'heu vist, eh? Sí. Després no tornes a posar. Mentre parlem, tu t'entretens. Ah, mira, està el llibre aquí, tenim la millor imatge. Ara anem a posar el llibre jo. Doncs, bé, jo vivencialment també no vaig arribar a militar mai al PCC a Badalona perquè la meva militància al PCC va ser a la cèl·lula de solidaritat, que aleshores no estàvem només organitzats per territori, sinó també per àmbits. Així que tinc poca experiència de la part del PCC a Badalona. Però bé, pel que m'han explicat els camarades, que sí que hi van formar part doncs, des de la clandestinitat, quan era SUC, fins després, bueno, l'any 82, quan es crea el PCC, no? fins al Congrés d'Unitat de Comunistes, doncs la cèl·lula de Badalona va ser una cèl·lula bastant important, va tenir en els seus moments més àgils doncs, més de 100 i escaig camarades, que feia goig, no? I una cèl·lula que estava molt viva i que bé, organitzada doncs, amb molts àmbits socials, no? Sempre va lluitar pels drets dels treballadors i les treballadores de la ciutat. Ja tenim la memòria de dirigents històrics com Manuel Sousa, per exemple, que va formar part del món sindical, o l'Antoni Bayona i d'altres doncs, que jo sí que vaig tenir el privilegi de conèixer, com el Juan Gómez, que també estava molt lligat a comissions i a molt de la solidaritat, del casal de la Ciutat en Cuba, o la Doni, que també molt lligat al món de la solidaritat i del sindicalisme, o d'altres camarades com el Francisco Lillo. El PCC, doncs, a Badalona, com no pot ser d'una altra manera, està estretament lligat a moltes de les lluites per la transformació social. L'estratègia era la mateixa que va tenir doncs, a tot el país. Unitat i allunyar-se del sectarisme. No? Fer totes aquelles lluites col·lectives que podien fer multiplicar doncs, el benestar dels treballadors i les treballadores. A la ciutat hi destaquen sobretot les lluites sindicals, molt unides també a les lluites veïnals, a dintre de la FAB, doncs, la lluita, per exemple, que us deu recordar perquè l'aparcament de Can Ruti fos un espai de no pagament, o les lluites en contra del cànon contra el rebut de la llum, doncs a totes aquestes lluites socials la gent del partit, els militants, sempre hi van estar molt actius, sempre amb un esperit d'unitat i de transformació social. També la lluita del PCC també va ser en l'àmbit institucional, no podem deixar de recordar doncs, companys que encara que ara no estan al partit, però com Antoni Barberà o l'Assum García, que van ser regidors d'aquest govern i d'aquesta ciutat, per tot anar al govern com a oposició, i també vam estar molt presents doncs, a mobilitzacions com el 15M i l'1 d'octubre. Avui hem vingut a parlar una mica de la història del PCC, que ens ha dut doncs, fins on som avui en dia. Molts de nosaltres, ara, militants de comunistes de Catalunya, alguns van deixar el carnet en el seu moment, però hem de recordar doncs, que el PCC actualment segueix viu en comunistes de Catalunya. I bé, a mi em fa molta il·lusió, especial il·lusió, que avui hagin vingut aquests tres camarades i amics a la meva ciutat per repassar aquesta història. Bueno, us vull presentar, ells faran les tres parts, cadascú explicarà el que ha viscut i també en Joan farà una part més referencial del llibre. I bé, us poso a presentar-vos. Bueno, en Joan Tafalla, molts de vosaltres ja el coneixeu, és mestre d'ensenyament primari jubilat, militant del SUC des de la primavera del 71 i a partir del 82 militant del PCC. Va ser director del Seminari Avant entre el 82 i el 90 i durant els 90 va participar també al Consell de Redacció de la revista teòrica marxista Realitat en l'organització de diverses jornades de debat. Actualment milita Comunistes de Catalunya i treballa com a voluntari a l'Arxiu Josep Serradell. Va ser també membre de l'associació Espai Marx des de la seva creació fins al 2017.
Actualment és, bueno, és membre de Sabadell per la República des de la seva creació, que ha estat el president, i milita a la cèl·lula de comunistes de Catalunya a Sabadell. Després la Galina, mestra, jubilada, va començar a militar l'any 82 al PCC, ha estat la directora d'Avant i ha participat també activament a comissions amb diverses responsabilitats a l'antic barcelonès, a la Federació d'Ensenyament i a la Comissió de Garanties. Va ser presidenta de la Fundació Alternativa, amb diversos càrrecs també a Esquerra Unida i Alternativa i a Comunistes de Catalunya, i va ser senadora a la 14a legislatura i designada pel Parlament de Catalunya des del 2019 fins al 2023, i actualment milita a la cèl·lula de Sants. Hi ha Joan Josep Nuet, que és professor de Geografia i Història, amb quasi 38 anys de militància al PCC i a Comunistes de Catalunya, on ha estat secretari general. Excoordinador també d'Esquerra Unida i Alternativa, i també ha estat regidor, senador, diputat al Congreso, diputat al Parlament, on va ser secretari de la Mesa, i on jo vaig tenir el plaer de treballar amb ell, i que no ens va anar tan malament, no?, aquella època. I, bueno, actualment és part de la direcció de Comunistes de Catalunya i també director general, així que bé. L'estructura de l'acte, els companys primer parlaran en Joan, després parlarà la Galina i acabaran Nuet. 10-12 minuts aproximadament, i després tindrem micro obert per si voleu participar, que ens agradarà molt. Gràcies. Joan? Gràcies.